Ai. La volta a món a peu. Dia 19. Ha sobreviscut la bossa del menjar i no he rebut visites de senglars. O sí, no ho sé. He fet servir el millor remei contra els senglars, que és posar-se taps per l'oïda. Així, si s'apropen a la tenda, doncs no ho sents i ja està. La ignorància és la felicitat. Bé, la nit més humida de tota la volta al món a peu. Està tot empapadíssim. I això no hi ha qui un sequi en 40 dies. En fi, doncs res. Carregaré el pes de l'aigua mullada a l'esquena, entre cometes, i ja està. Són les 8:20, recullo i comencem a caminar. Aquí hi ha un home amb una supercàmera, amb un superobjectiu. Vaig intentar parlar amb ell. Aquí hi ha molts ocells, deu estar fent fotos dels ocells. Bonjour. Comment ça va? Comment ça va? Ça va? Vous parlez anglais? Just a little bit. Just a little bit. You're taking pictures of the birds? Yes. Ah, okay. Wow, big camera, eh? Yes, it's a big one. I'm YouTuber. YouTuber? Blogger. Ah, a blogger. Can I take can I record you? Yes, yes. Yes? Yes, if Okay. Your name? you want. Jean-Luc, John. Jean-Luc. Luc. Okay, nice to meet you, Jean-Luc. A veure... You want me to... As you want, yeah. Like I shot the bird? Yeah. Està fent fotos als ocells, aquí n'hi ha moltíssims. Mira, Jean-Luc. Pedazo bicho. Can I see a picture? Oh, wow. What bird is this, the name? In français? En français, c'est des grues cendrées. Grues cendrées. Grey grue. I don't know the name of this bird. It's grue cendrée. Grue cendrée. Elles viennent, they come each year at this time Okay. in Camargue. They come from the north, from Europe. Many years ago, they went until the Africa, but because of the Climate change. they still they stay here. They eat the rest of the rice, which is produced in Camargue. Ah, okay. This is rice fields. Yes, this is rice field. They have been récoltés. They have been sold, Okay. and the rest of the rice is eaten by these Wow. birds. Ok, merci beaucoup. De rien. J'ai randonné à Arles. Ashkarl, d'accord. Arles. Your name? Enric. Hendrik. And I can go on YouTube and Yeah. search Hendrik Enric Adventures. Adventures. Enric Adventures. Okay, it's okay. Ok. Good Bye. Thank you very Ciao. much. Primera persona que parlo en 3 dies. Ara sí, 10-12 quilòmetres fins a Arles. Arribarem als vols al migdia. Let's go! A part de cavalls blancs, aquí a la Camarga també crien aquesta espècie de toros que tinc aquí darrere meu. I bueno, a part de, suposo, de fer algun tipus de carn o el que sigui, també fan espectacles amb ells tipus encierros i bueno, temes amb el bou sobre l'aigua, amb gent a cavall, bueno, no sé. No he volgut investigar gaire del tema perquè la veritat és que estic bastant en contra de tot això. Gairebé les 11 del matí. S'ha passat volant, això, tu. En 2 hores ja estem a punt d'arribar a Arles. Ara mateix travessant el pont sobre el Roine. És un riu que neix dels Alps suïssos i és un dels més caudalosos d'Europa. I la veritat és que vist des d'aquí és brutal, el tamany. Molt bé, doncs abans de visitar el centre històric pararé a una cafeteria, esmorzaré, recarregaré piles, faré una xerrada amb l'Institut Joviat de Mataró una altra vegada, de Mataró no, de Manresa, que m'ho han demanat una altra classe diferent que volen parlar amb mi, genial. I després també anirem al Decathlon. Passejant per Arles, primer de tot ensopego amb la plaça de la República i em crida molt l'atenció aquesta bandera. Això és una senyera, no? Buscant al Google, resulta que és la bandera de la regió de Provença. No en tenia ni idea. Per cert, molt curiós, aquí a França a l'Ajuntament se li diu Hotel de la Villa. Per què és patrimoni mundial al centre d'Arles? Doncs per la quantitat i l'estat de conservació dels seus monuments romans
i romànics. N'hi ha molts, per exemple, aquest és l'antic teatre i després hi ha també l'impressionant amfiteatre, el que seria una mica com el Coliseu de Roma. Si sembla, De fet, el Coliseu de Roma va servir d'inspiració per aquest, perquè es va finalitzar pocs anys abans de començar a construir el Darler. Quina data? Doncs fa molt de temps. Any 90 després de Crist, Déu-n'hi-do. I què s'hi feia aquí? Doncs lluites de gladiadors. Sí, el que sentiu. Impossible veure tot Arler, però em dono per satisfet amb aquesta petita passejada pel centre. Avui en dia, quan veiem obres com el Coliseum, ho tenim associat directament al turisme. Però em pregunto què pensava la gent de l'edat medieval amb aquell edifici ja d'una altra època que no sabien molt bé per què servia. Més curiositats d'Arler. Aquí va viure Van Gogh, el pintor. He trobat just l'enquadrament d'un dels quadres que va pintar aquí, m'ha semblat bastant curiós, però més enllà d'això i de la turistada històrica del típic cafè Van Gogh, poca cosa. M'ha agradat, però no parava de pensar en la quantitat de turistes que deuen venir quan fa bon temps. Els francesos no només fan bé la bruixeria, sinó que també fan bé el tema dels ous. He anat aquí a Arler, he anat a un lloc on he fet un parell de cafès i tal, i m'he menjat uns ous per segon esmorzar. No sabia molt bé com menjar això, doncs he obert una mica l'ou i he sucat el pa. En fi, m'he quedat amb una mica de gana, però estava bo. D'acord, ara toca anar al Decathlon. He de dir que avui encara no he fet el repte. Estem intentant menjar un croissant cada dia i avui encara no he complert. I estic sortint del poble, o sigui que no sé, ja més em val trobar alguna cosa. Doncs sortint ja d'Arler, al Decathlon, què he comprat? He comprat uns mitjons. M'esperava més varietat. Mira, m'he comprat uns de la zona de hiking, també he mirat a la zona de running, però aquests eren els que em feien més el pes. Són fins, però tenen la part de davant i de darrere del taló reforçada, cosa que m'interessa. Però mira, els que estava posant, els d'hivern, els he tirat, dormiré amb els de llana merina, i tinc aquests. Clar, el problema és que són dos. Són dos, llavors, clar, jo no necessito dos parells. Llavors, el segon parell, doncs, li regalaré a algun aventurer que em trobi pel camí o el que sigui. El podria guardar, no? Suposo que de repost durant uns dies per a veure si se'm trenca o alguna cosa, tampoc seria mala opció. Ja estic notant, ara mateix, que són molt més fins i camino més còmode perquè sua menys el peu, i ja ho estic notant. No m'he comprat unes sabatilles, que les necessito. Per què? Doncs aquests dies he estat parlant amb una marca que em volia enviar unes sabatilles i aquest patrocini espècie, vull dir, no em paguen, simplement m'enviaran les sabatilles. Però bé, trobo que és una col·laboració que val la pena, perquè les sabatilles i l'assegurança mèdica, potser aquestes dues coses són el més important del viatge, no? Hi ha la cosa que he d'anar renovant i necessito que siguin de confiança i que vagin bé. Aquestes sabatilles doncs encara no les tinc, m'arribaran els propers dies i ja us les presentaré quan les tingui. A veure què tal. Són unes sabatilles d'una marca que no he provat mai, però té bona pinta, Veurem. 15 i 20, 2 horetes de sol. Avui sortiran poquets quilòmetres, però bé, si puc fer 10 més, estaré content. A veure on acampo. Darrere meu, el pont de Van Gogh. Quan Van Gogh va viure aquí, va pintar diversos quadres i un d'ells surt aquest pont d'aquí, on podeu veure la imatge, molt icònic. Bonica posta de sol aquí al costat del canal, zona d'acampada localitzada a un camp d'arbres fruiters al costat d'uns arbres. 4 quilòmetres, a veure si hi ha sort. Aquí estem, toca ficar-se dissimuladament. 3, 2, 1. Estem dins. Ens ha vist algú? Doncs no ho sé. Estic al costat de la carretera aquesta. Hi ha una espècie de bosquet, com esteu veient, al costat d'aquests arbres que no són fruiters. Pensava que eren fruiters. Són oliveres, pel que sembla. M'he trobat aquesta carretera molt diferent que la d'ahir. Hi havia 2 cotxes aparcats, encesos.
raro. I bé, aquests arbres, bastants ocells, que ara que m'estan sentint estan sortint volant. No em ficaré per dintre. Del bosquet aquest seria més segur. Em veurien menys, però veig que hi ha molt sotabosc. Ostres, clar, és que un munt d'ocells aquí. No, en ficar-me aquí al voltant del camp en tinc prou. Aquestes oliveres veig que està una mica recascut, per tant, ara mateix no estan fent res aquí. I no es veu la carretera, per tant no em veuen a mi. Vale, toca buscar el lloc exacte on acampar i plantar la tenda. D'acord, doncs ja estic plantat. Mira, al contrari que ahir, avui m'agrada molt aquest lloc. Aquest lloc està molt bé, és obert, per tant és com tranquil. Estic una mica sota un arbre, cosa que em protegirà una mica de la humitat. No gaire, però bueno, una mica. Al final no fa vent, perquè suposo que els arbres em fan parar, no estic a la vista de ningú i és molt pla i està molt bé aquest lloc. 37 quilòmetres i pico, 38 i pico? No, perdó, 27 i pico, 28 i pico, no m'ha arribat als 30 avui. Bueno, he parat molta estona a Arle per acabar d'editar el vídeo, per fer l'esmorzar aquest, per carregar, per anar al Decathlon, al supermercat, etc. He parat molt. I també he estat visitant la ciutat, doncs, bueno, avui ha sortit el que ha sortit, però està bé. Avui ha sigut un bon dia, bon temps, bons paisatges, un dia bé. Abans de fer el resum, diverses coses que us he d'explicar. Una, això ho veureu divendres, sempre, avui és dijous, sempre ho veieu el dia després, no? Sempre ho publico el dia després. Llavors, divendres, demà, no gravaré. Us vaig dir que em prenc algun dia de setmana de descans, doncs demà no gravaré res, a menys que vegi alguna cosa extraordinari. No diré ni hola, val? Llavors, el vídeo del dissabte no hi haurà vídeo. El que faré per compensar serà un directe. Intentaré, si tinc cobertura i tot, fer un directe el dissabte a les 8 de la nit, d'acord? Bueno, sé que és una hora que molta gent està sopant amb amics, fent coses, bueno, si no us podeu connectar, doncs ho podeu veure el dia després, el que sigui. Directe dissabte a les 8. Val, llavors, resum seria cafès 3, 2 al bar, 1 a la tenda. Diners, crec que 37 i mig, mira, 17 o 18 dels mitjons, 12 i mig del bar-restaurant, 5 i mig a un supermercat i 1 i mig del croissant que he menjat. Crec que són 37 i mig, bueno, sumeu. He parlat amb una persona, el fotògraf d'ocells d'aquest matí, i ja està. Per últim, anem a encendre una foguera i tinc una pregunta que és quin és el moment més crític que penso jo que serà de la volta al món a peu. Bé, aquesta pregunta hi ha diverses maneres d'interpretar-la. Jo la interpreto de la següent manera. Les etapes clau. Ara no em posaré a pensar ni a parlar del Nepal, de Perú, etc. Però mira, us diré les etapes que jo tinc en ment d'Europa, perquè és el que ve ara, no? Jo tinc, de fet, tota la ruta marcada de la volta al món a peu. Vosaltres no ho sabeu i no us la puc compartir, no m'ho demaneu, però jo tinc quilòmetre a quilòmetre tota la ruta marcada. Després, probablement, segur que no passaré per la majoria de llocs on tinc marcats, però bueno, com a mínim així em faig una idea, no? I puc improvisar. Doncs bé, hi ha 3 llocs d'Europa, 3 etapes que tinc marcades al calendari. Una és creuar els Alps. Vale, sonat així, sembla que hagi de pujar al Mont Blanc, no? Però no, els Alps de la costa, a prop de Gènova, jo he de passar de la costa de Gènova fins a l'altra banda, fins a la planura d'Itàlia, la zona de Turí, Milà, Venècia, tot això és una planura, doncs he de passar a aquella zona. Els Alps neixen al mar, no? Llavors allà són uns Alps molt petits. Però bé, és una etapa de muntanya en la que en principi crec que he d'acampar, no ho tinc clar, és una zona que hi ha llops, crec, i crec que són 2 etapes que, bueno, de muntanya, que poden ser complicades, també tenint en compte que és a l'hivern, allà al gener, farà fred, etc. Una altra etapa que tinc marcada al calendari és la de creuar Eslovènia. Itàlia i Croàcia no estan connectades, sinó que hi ha Eslovènia pel mig, i tu pots passar d'Itàlia a Croàcia creuant Eslovènia en un dia caminant, i això és el que faré. Clar, és una zona que és una mica interior, no és del tot costera, llavors també per l'època de l'any és probable que faci bastant fred, i bueno, serà una etapa de 37 quilòmetres de creuar el país per zona també muntanyosa i boscos i tal. No hi ha ossos a aquella zona, per tant no us preocupeu, que ja sé que esteu pensant que a Eslovènia hi ha ossos, en aquella zona no. I probablement en aquella etapa m'acompanyarà un youtuber, l'Enric Garcia, Eric Garcia, crec que es diu. Aneu al seu canal, està molt bé, és un canal de típic youtuber, entre cometes, de challenge i coses així. Ho fa superbé, acaba de començar
i té molt de recorregut, perquè si acabant de començar ja fa aquests vídeos tan bons, crec que pot fer molt bé. Llavors diu que em vol acompanyar, ell té sacs de menys de 8 graus, el meu no arriba tant, a veure com ho porto. I la que seria l'etapa reina d'Europa serà, sens dubte, creuar els Balcans. La zona els creuré per Grècia, i bé, jo tenia plantejat això al gener o febrer perquè pensava començar al setembre i pensava que ja hi hauria ple de neu. A veure, probablement allà, no sé quan arribaré, si al març o l'abril o així, no serà tan fred, però igualment m'espero trobar neu i és una etapa on que no hi ha res entremig. Entre el poble de dalt de tot, dels Balcans, i el de baix, entre cometes, hi ha moltíssims quilòmetres, molt de desnivell i n'hi podria anar recte per la carretera, però no es pot anar perquè és una autopista, per tant hauré d'anar per camins i promet ser l'etapa reina d'Europa. Molt bé, això és tot, senyors. Fins demà.